va, donarem un aire diferent. Ja grau, és bastant plana, vull dir, no és, no, no s'ha de fer un dibuix molt, molt complicat. Totes aquestes coses que hi ha als culls aquí, les mirarem de fer-ho com ho havíem fet en planes, però sense intentar dibuixar amb el llapis ni res de tot això. Va, dit això, el primer que hem de fer és buscar la línia de l'horitzó, val? Perquè no ens perdem. Més o menys està a una alçada aquesta, val? Més o menys. Vale? Aquí tenim la línia de l'horitzó. Vale. Segona cosa, he agafat l'ultramar i llavors què farem? Pinzellades, diferents tonalitat, clar. Esperarem que s'assequi una mica. Després ja donarem molta aigua, per exemple. Aquí esperarem una mica més i li tornarem a pujar. Posarem més aigua també. No us preocupeu aquí perquè vindrà una roca. Per tant, el que podrem fer és posar-li aigua i així s'aclarirà. Per tant, pinzellades, esperem, una mica de marron. El que estic fent és en plan quadrat, les coses deixarem que s'assequi i tornarem a insistir, perquè s'assecaran, baixaran de to. Per exemple, ara estic esperant perquè s'assequi una mica i li torno a posar. Torno a posar i li torno a posar. Vale? En el cel posarem aigua. El mateix. Una mica aquí. Quin blau poses? Això és el blau ultramar, barrejat amb blau coral. Llavors hi posarem una mica de... la carbassa cap a dalt i cap a baix. És igual, la idea és que faci tonalitats, que no vull fer-ho molt senzill, en el sentit de pinzellada senzilla i plana, allò d'així, escolta, allò que fèiem. Sinó el que seria en plan cubista. Bé. Vale? El qual vol dir que quan poses el color vull que es vegi la pinzellada d'aquesta manera. I per tant, m'interessa fer-ho quadrat. I ara que s'assecaran aquí, per exemple, fer això. És el que m'interessa a mi. Faci aigues, el cel vull que faci això, per tant, espero que en uns segons, i tot allà. Vale. I posarem més aigua.
aquestes... aquestes aigües d'aquí, en el cel, ja m'interessa. Vale? Ara el que farem és assecar-lo completament. Posarem un assecador. És que quedi sec completament. No he apretat ni massa ni poc el pintor. He esperat uns segons i on li posat, si ho heu vist, he posat aigua també per aclarir-lo. He esperat uns segons i on he tornat a posar el color, però a vegades directe, crac, que quedi la pinzellada i no, perquè en quedi aquestes taques així més fortes i més en aquest sentit, en alguns sentits així. Tenim un cop fet això, més menys que teníem fet la línia de l'horitzó. Oh. Bueno, ara la muntanya. Bueno, la muntanya és aquesta i aquesta. I aquesta que ens tancarà. I llavors agafarem. Agafarem... colors que agafarem. Terrassa i groc. I una mica de vermell. Llavors, el començament serà per zones també quadrades en decisió, clar. I superposat. Vol dir que asseco, agafo el color i l'apreto. Poso amb la direcció que vull. Agafo vermell. També. Vale? Seco. Però no agafo el color que m'interessa. Que vull que sigui més clar, com sempre, no? Seco el mateix. Aquí. I poso l'altre. I si necessito fer-ho més clar, faig així, paper, no que la deixo. Us agafem la marron, què vol dir? Que les faré les parts més fosques. Més de pell, per exemple. En aquest cas, aquí en té un més fosc. Que xulo, eh? Sembles el Picasso pintant. Bueno, a Sant Joan, a Sant Joan. El color Picasso, o Picasso color. Sí, posarem marron, posarem una mica de vermell. I agafarem
Doncs aquí. Aquí ja m'interessa que faci textura, perquè si s'asseca, fa transparència. És el que m'interessa. Veieu que fa més transparència aquí? Sí. És superposat com si fessin coses superposades. Perquè per això m'interessava que estigués més sec, per poder fer les coses superposades. I ara, en aquesta mateixa alçada, més o menys, hi farem el pic que puja. Una mica més aigua, ja com fa això. Aquí deixem aquest blanc, perquè veieu aquí que hi ha un blanc, aquí en aquesta banda d'aquí, mateix. Aquí, una part més blanc. Veurem una mica de blau també. I barrejat amb un gris de pell. I si no esperarem. Aquí, per exemple. I si no, amb el paper, ho deixarem. Parts, farem més quadradets, més agreste, d'aquí. Aquí que té una mica de blau, i ho posem. Aquí hi ha dos més foscos, fins fa la pedra. Ara la faig marró. Farem els parts més petits, més clars. Aquí hi posarem carbassa, no? Si no, groc. Perquè si no... Això sí, s'ha de deixar una mica de secar perquè si no, no farà res. Alguns parts s'ha de deixar secar i ho posem directament al carro groc, perquè a vegades ens dona directe, a vegades ens dona les llums. Aquí ja ens dones els llums perquè si no, no se'ls agafa. Aquí, per exemple, també una mica. Jo a vegades l'agafo directe, perquè si no, no me funciona. Així ens va donant les formes, veieu que hi ha
Aquí, per exemple, la demostrem ara que s'espera que s'assequi una mica. Ja li ens dona... De totes maneres, ja està veient la imatge. Es pot esperar una mica per poder fer les aires aquestes. I així ara agafarem el punt del pinzell. I quan s'asseca una mica, llavors donar-li. Aquí, per exemple, és més fosc, donar-li perquè se'n vagi. Aquí. Perquè ens doni la pedra i aquí és més clar perquè se'n vagi en aquesta banda d'aquí. Aquí. Donar-li uns tocs entremig perquè ens doni la sensació de pedra, aquí que és una mica més fosc, doncs li donarem. Que ens doni més aquí, per exemple, alguns. Molt xulo, eh? Queda molt bonic. Ja ens dona... Però no... ja està, no? Sí, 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 pràcticament ja està. Eh? Molt bonic. Però això és difícil. No, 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 només no, això. No. És el farem sentit que podrem. És intentar sortir. Que queda molt bé. Ni jo sé el que ens sortirà. No, no, ja està, ja està. Sortirà el que surt. No deixem així. Ara aquí, que hi ha uns trossos que són més blancs, amb el rotulador, meravellós, aquí uns trossos aquí, que és la part, diguéssim, de l'aigua, i així d'aquesta manera farà les... aquí, aquí, més o menys. Aquí que és el reflex de les onades que ens donen a la pedra. Aquí, per exemple, també. Aquí, algunes vetes que donin. També ens ho ha clar. Alguns. Alguns escarpats. Ens dona l'aigua, aquí unes onades. Quatre coses perquè va bé més la sensació. Està, ja el tenim. Ara no necessita més.